En el programa d'avui, què és la densitat de l'aigua? Com es va constituir el Consorci d'Aigües de Tarragona? Els consums d'aigua del CAT i l'evolució en el curs dels anys. Final del procés de potabilització, els filtres de sorra i de carbó actiu. Definició d'aigua. Què és la densitat de l'aigua? És la massa que té un objecte respecte al volum que ocupa. Per exemple, un quilogram de ferro és més dens que un quilogram de palla, perquè ocupa un volum molt menor al que ocupa la palla. Per a comprovar la densitat de l'aigua, us proposem un experiment. Posem en un pot transparent una capa de mel. Després hi afegim un dit d'oli i a continuació aigua fins a la meitat del recipient i ho remenem. Amb el pas del temps veiem com l'oli, en ser menys dens, puja fins a la superfície. Això passa perquè tenen densitats diferents. L'oli és molt lleuger, té una densitat petita. La mel és molt espessa i pesa més que l'aigua i l'oli i precipita al fons. Històries de l'aigua. Un cop promulgada la llei 18/81, calia un ens que gestionés el desplegament i l'execució. Les parts interessades, Generalitat, regants, ajuntaments i indústries, van constituir una comissió gestora on es tractaven els temes més importants, entre els quals la creació d'un consorci com a model d'organització. El 15 de desembre de 1983 es van aprovar els estatuts del Consorci Concessionari d'Aigües per als Ajuntaments i Indústries de Tarragona, conegut com a CAT. El juliol de 1985 es va constituir el Consorci presidit per Albert Vilalta. El seu vicepresident va ser l'alcalde de Tarragona, Josep Maria Requesens. En representació de la Generalitat, els senyors Vilaró, Bassa, Fernández, Lluc, Tries, Amigó i Taulats. Van estar presents els representants dels 21 municipis i les 16 indústries consorciades. El Consorci d'Aigües de Tarragona. La concessió de la llei 18/81 permet captar un màxim de 4 metres cúbics d'aigua per segon a parts iguals dels canals del marge dret i esquerre del riu Ebre. Les canonades estan dimensionades per a no sobrepassar la quantitat de la concessió. Mai s'ha arribat a disposar d'aquesta quantitat, solament els dies punta dels mesos d'estiu. De fet, els consums han anat a la baixa, tot i l'increment de la població. Això es deu a les polítiques de sensibilització per un ús eficient, promovent la revisió de canonades per evitar fuites i el consum responsable de l'aigua entre els consorciats i els ciutadans. Als anys 90, la població de la província era de 542.000 habitants. Estaven consorciats 29 ajuntaments i 22 indústries, i el consum era de 40 milions de metres cúbics anuals. L'any 2014, amb 800.000 habitants a la província, 62 ajuntaments consorciats que representaven el 85% de la població i 31 indústries, el consum va ser de 67 milions de metres cúbics. El procés. La darrera part del procés, després de flocular i decantar, l'aigua passa pels filtres, primer de sorra i després de carbó actiu. L'aigua passa per unes cambres amb el fons cobert per 1 metre de sorra, on les partícules que no han floculat queden atrapades entre els grans de sorra. Aquests filtres es netegen diàriament amb aire a pressió i aigua a contracorrent. L'aigua que surt d'aquí ja és potable, però per millorar les garanties i la qualitat hi ha una darrera fase de tractament, els filtres de carbó actiu granular que van entrar en funcionament l'any 2005. A més, el carbó actiu pot neutralitzar els efectes de qualsevol possible episodi de contaminació de mercuri al riu. L'aigua surt purificada amb l'eliminació de microcontaminants orgànics, metalls pesants i altres compostos.
També serveix en períodes d'elevada salinitat, en episodis amb alta producció d'algues al riu que generen problemes de gust i olor a l'aigua per la presència de diferents compostos orgànics procedents d'abocament difosos o de material orgànic precursor de trialometans, elements provinents de pesticides. I al proper capítol explicarem com les estacions depuradores tanquen el cicle de l'aigua. En les històries d'aigua coneixerem les millores continuades que s'han introduït. Respecte del CAT, explicarem les polítiques d'eficiència i qualitat. I en el procés, un cop potabilitzada l'aigua, el paper del laboratori.